President. President? Uh-huh. Ah, president. Presidenta. President. Presidenta. Uh-huh. President. President? Uh-huh. Ah, president. Presidenta. President. Presidenta. President. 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 Bona president. Nit. President. Ah, mira, amic Florentino, et presento l'amic Artur Mas, el futur president de la Generalitat de Catalunya. Presidenta. President. Ei, president. Gràcies. President, què tal? President. Gràcies. President, què tal? President. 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 Sí, president. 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 Bueno, prou! Ja estic fart de tants presidents. Tranquil. A tot queden 4 dies. És que uno és el futur president de la Generalitat i l'altre és el president en funcions. Bé, digue-li en funcions o digue-li fracassat total. Per cert, ja era hora que Catalunya tingués un president guapo. Gràcies. Mira, ja m'aplaudeixen. Catalans, gràcies. President. Vinga, que això està guanyat. President, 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 que estan aplaudint els jugadors. Bé, ells s'ho perden. I tu què, Florentino? Bonito este pañuelo. Sí. També en tienes la garganta fumuda? No, no. Lo que pasa es que esta mañana... Oye, Sandro, ¿pero no teníamos que almorzar en el Real Club de Tenis de Barcelona? Sí, però al final farem una cosa més austera i també més íntima. No pretenderás que coma en el suelo. Home, no! Per quins has pres, tu? Mira, tenim tamborets i tot. Veus que bé? Dinar a l'aire lliure... i amb menjar fet a casa. Va, seu. Però con la porta siempre comíamos en un 2 estrellas. Sí, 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 sí. I mira com s'ha posat. Com un bacon. Va, tonto. Quita, quita. No t'enfadis. Fes-me una abraçada. Va. Vinga. Vinga aquí. Ai. Ai. Ai, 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 ai. Però quita! Sandro! Quita, hombre! Què haces? Hombre! Ho sento. Perdona. És que m'he emocionat. De bon rotllo, eh? No és el que sembla, eh? Només som bons amics, oi, Florent? Bé, jo marxo al meu lloc, que aquí a la llotja no puc fer el hooligan. Doncs jo també marxo, eh? També va al seu lloc? No, me'n vaig a casa a veure el Xavier Bosch, que a mi el futbol me la porta fluixa. I total, ara que deixarà de ser president, ja no tinc per què dissimular. Gràcies, convergenes. Vinga, que això està guanyat, ja. Vinga, que això està guanyat.